maltractament infantil, abusos sexuals infantils. Llavors, lògicament, si tens un públic de, per exemple, de 30 persones, doncs una part d'aquest públic haurà viscut a les seves cars alguna cosa semblant al que viu la protagonista, no? I després també tots els temes col·laterals, no? Sí, no sé si crec que l'estadística que has explicat no és només sexual, sinó que inclou també físics, verbals i tal, no? Però sí que penso que no, o sigui, que encara que no estiguis a prop d'això, no hagis viscut això, una de les coses que crec que també remou és el fet de com afrontem aquesta veritat, no? Com afrontem el fet de crear fantasies al voltant de les coses que provoquen dolor o que ens fan mal, no? Crec que això també està sobre la taula i que crec que és important també o que pot connectar tothom, que és, doncs no sé, des dels Reis Mags fins a que quan algú mor va al cel o fins a que crear unes fantasies, no?, que tapin el dolor, no? I crec que posa en qüestió també aquestes fantasies que ens creem i fins a quin punt van bé, van malament, com les assumim i què fem davant de la veritat, no? Sí, totalment. Sí, és que llavors la gent t'anirà dient coses, no?, al sortir de la sala i t'aniran donant el seu feedback de com han rebut tot allò, no?, perquè és molt potent el que estem veient, el que estem visquent durant tot el procés, no?, de l'obra. Molt bé, doncs ja anem a cloure. Com hem parlat d'aquestes dues obres que tracten, entre altres temes, sobretot la primera sí que el tracta més face to face, en el sentit de dues persones creadores que s'han enfrontat amb la idea de suïcidi, que recordem que de 2 a 4 milions de persones en el territori espanyol han pensat alguna vegada en suïcidar-se, que 90.000 persones han intentat suïcidar-se. Són xifres esfereïdores, totalment esfereïdores, i molta gent jove. Per això estem tan conscienciades i conscienciats a que el suïcidi s'ha de tractar. Quan una persona ja pensa en el suïcidi, s'han d'activar uns mecanismes perquè s'aturi, que no arribi a intentar suïcidar-se. Gràcies a aquestes obres, gràcies als equips artístics de Lacrimosa i de El Sense Espai, perquè tracten aquests temes. El Sense Espai, un tema també molt important i molt greu, que és l'abús sexual infantil, que succeeix a 1 de 4 persones joves també al territori espanyol. El 0,25, o sigui, la quarta part dels infants reben abusos sexuals, i això és una xifra també terrible, que pot anar a un augment, perquè això és el que es detecta, com el que hem parlat abans. Són xifres que no volem, no les volem que baixin, volem que no passi això. Llavors, des d'aquí, des de la secció I Love Life, des d'Ona de Sants, des del programa Ona Cultural, intentem visibilitzar-ho el més possible, i moltes gràcies a aquests equips artístics, perquè han fet una feina meravellosa. Francesc Cuellar, Bàrbara Mestanza, Lara Díez Quintanilla i l'equip del Sense Espai i l'equip de Lacrimosa, a Sala Atrium i a Sala Flyhard. Per cert, que Sala Flyhard està aquí al costat, ja sabeu que està al carrer Alpens, molt a prop del carrer de Sants, i que podeu veure Sense Espai fins a mitjans d'abril, o sigui que teniu molt de temps, i Lacrimosa fins al 27 de març. Dues obres molt valentes, molt potents i molt necessàries, absolutament imprescindibles per tractar aquest tema tan important. Llavors, amb aquesta reflexió que us donem avui, que penso que és molt important, que hem de tenir molt en compte, perquè tant nens, infants, preadolescents com adolescents i joves han augmentat moltíssim, ja ho sabeu, es diu per tots els mitjans, a la salut mental, els problemes de salut mental, i lògicament això s'ha d'aturar, s'ha de tractar, s'ha d'evitar que vagi a més. A l'inrevés, hem d'anar cap a menys, i sobretot des de l'art, des de l'art sempre és un àmbit que es tracta i amb molta delicadesa, i també de vegades amb molta sinceritat, també, perquè són els mateixos creadors i creadores joves
que ens parlen d'ells mateixos i ells mateixes, de com ho viuen, no? I això està molt bé. I també recullen casos propers, no? Com és el cas de Lacrimosa i de Sense Espai. Doncs això, amb aquest crit passem ja a la publicitat amb vosaltres, Laura Clemente, Ona Cultural, secció I Love Life, Ona de Sants, 94.6 la FM, onadesans.cat. Fins ben aviat. La ràdio de Sants Montjuïc.